Es tracta d'un vell contenciós que tenen els ajuntaments pels quals passen autopistes de caràcter privat i que porta una llarga lluita d'aquests ajuntaments a través de l'administració i dels jutjats. És una llei de l'any 72, per tant una llei preconstitucional que atorga una bonificació del 95% a les autopistes. En aquell moment l'única que hi havia era la que passava pel litoral i per l'interior de Catalunya. Hi ha hagut un llarg procés, com deia, en el qual en moments determinats semblava que podríem guanyar els ajuntaments. Primer, entorn a si havien de pagar l'IBI. Després, si l'Estat havia de compensar amb diners aquesta manca d'ingressos. Fins i tot el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya es va manifestar que l'Estat havia de fer aquesta compensació. L'Estat, darrerament, va portar al Tribunal Suprem aquest fet, pensant que no havien de pagar, i el Tribunal Suprem li ha acabat donant la raó. Això és un contenciós que han portat el Departament d'Hisenda del Consell Comarcal de la Selva, que ho ha portat també Xaloc per part de la Diputació, i que aquest Ajuntament de Girona, sempre que ha necessitat ajuda a nivell municipal, hi hem estat darrere des del 2004. Ara l'únic que queda és anar a l'arrel del problema. L'arrel del problema és la modificació d'aquesta llei del 72 amb un determinat article. Sé que bastants ajuntaments de Catalunya, consells comarcals, van en aquest sentit. Jo penso que l'Ajuntament de Girona no els pot deixar sols. Per tant, és un bon moment perquè l'Ajuntament ple manifesti que estem amb la vulneració d'un principi d'equitat. Qualsevol altra empresa ha de pagar religiosament el que li toca, qualsevol altre ciutadà, i una empresa com Abertis, que el 2010 va guanyar 650 milions en plena crisi el 2010 en la gestió d'aquesta infraestructura, que té més que amortitzada, convindria en moments tan difícils com els que estem passant a l'Ajuntament, moments que ens porten a congelar impostos anys darrere anys, doncs que almenys aquests impostos congelats els paguin en la part proporcional que li pertoca, i si no, que subsidiàriament sigui l'Estat. Moltes gràcies. Bé, he de dir que des del nostre grup municipal, evidentment, estem plenament d'acord amb el contingut d'aquesta moció i la subscrivim fil per randa, i nosaltres hi votarem afirmativament. Nosaltres donem suport a aquesta moció i seguim defensant que el desdoblament de la Nacional 2 hauria de ser una realitat i que el que és vergonyós és que a dia d'avui encara no ho sigui. Vot favorable en aquesta moció. Creiem que per solidaritat, perquè tenim entès que en el territori del municipi de Girona no hi ha cap tram de l'AP7, sinó que és en els municipis veïns, però ens sembla igualment molt bé que aquest ajuntament, doncs, en ple doni suport a aquesta moció i per tant a tots els ajuntaments que sí que tenen en el seu territori trams de l'autopista. Moltes gràcies. Hem fet un exercici per valorar, ara que parlava el senyor Oloriz, de que efectivament els municipis afectats a la Selva aquesta bonificació els hagués suposat un import de 1.300.000 euros. Entenem que en el moment actual encara agafa més valor aquesta qüestió. I indicar tan sols un últim matís respecte a el que s'ha afirmat de que hem d'anar a l'arrel, evidentment hem de modificar la llei principal, però no hem d'oblidar que existeixen altres camins jurídics que ens permetrien poder actuar sobre aquesta legislació, com és la modificació de la primera, la disposició transitòria tercera del Real Decret 2/2004, com així mateix potser fer un afegit, com es va plantejar el seu dia, en la disposició transitòria tercera del mateix Real Decret Legislatiu, que donaria el mateix fet, que és el que s'està buscant a través d'aquesta moció. Però evidentment no hi ha que admetre a Girona, però hem de ser solidaris amb la resta de municipis que conformen les nostres comarques, i evidentment donem el nostre vot favorable. Moltes gràcies. No cal que es voti, tothom ha expressat, s'aprova. Passem al nou punt de l'ordre del dia.